Bon dia a tots. Los en el temps, sense més preàmbuls, anem a entrar en la ponència. Fa apenas 11 anys nasqué la meva filla Llúcia. En aquella època, la meva dona i jo caminàvem enfrascats en la lectura de diverses obres relacionades amb la teràpia breu estratègica. Així que, quan Llúcia comença a parlar en fluidesa i prendre les seues pròpies decisions, cosa que corregué molt prompte, als 3 anys, decidim aplicar a nostra manera el que havíem llegit en els llibres. Una de les estratègies que empràvem era donar-li a triar entre dues opcions, que en realitat ens beneficiaven a nosaltres. Per exemple, li preguntàvem si volia sopar crema de carabasseta o crema de verdures. Ella posava cara de circunspecta, però després, en ample somriure, dir de carabasseta. En realitat, odiava la crema de carabasseta, encara que més que de les verdures. Però tenia la sensació que d'alguna manera havia pres ella la decisió i no nosaltres. Passats uns anys se nos acostà i mos digué: on preferiu anar, al parc d'avall o a la plaça del poble? Llavors mos miràvem i volem riure pensant que tenim una filla raonable que mos deixava triar. I fent on ella volia, a jugar. Mos donem compte que havia aplicat nostra tècnica quan ja estaven en la plaça i ella corria a parar junt als seus amics. Aquesta anècdota m'ha fet reflexionar moltes voltes sobre la capacitat de decisió que mos han deixat els valencians. Pancatalanisme o espanyolisme. Històricament, com se veurà en el seu artícul, hem basculat entre aquestes dues opcions. I salvo honroses excepcions que foren conscients d'aquesta trampa, quasi tots hem caigut en ella. No obstant, hi ha altra opció. La declaració valencianista de 1918, amb els seus clars i oscurs, que abordarem més avant, fue el primer intent de dotar a la societat valenciana d'una meta política més enllà de la llengua i cultura, qüestions que també arreplegava. No obstant, en el moment del seu centenari, lluny de millorar nostres posicions, hem reculat en elles per a col·locar-nos una volta més en la dualitat castellanisme-catalanisme. És innegable que per un motiu o altre no hem sigut capaços de reivindicar nostres arrels front al binomi abans descrit. El centenari de la declaració valencianista ens ofereix l'oportunitat de replantejar-nos nostre futur i desterrar mits, fal·làcies, incongruències i complixos inútils. Per això, quan els amics de Convenció Valencianista me convidaren a fer aquesta ponència, me vaig plantejar, humilment, donar resposta a diverses qüestions. Què és la declaració valencianista? Per què es fa? Quina era la societat valenciana en aquests moments? Què diuen aquests 8 punts de la mateixa? Què pretenien i en què han quedat? Què ha passat en aquests 100 anys? En què moment se troben els valencians actualment? Però, sobretot, tenim els valencians propostes de futur que ens projecten com a poble o simplement anem a dedicar-nos a recordar efemèrides com esta cada cert temps? En avant vaig intentar analitzar aquests punts des de la meva modesta reflexió, no és la voluntat de transgredir, encara que algú ho interpreta així, que algú té raó, sinó més en busca d'una reflexió col·lectiva que pugui augmentar la nostra autoestima. Però abans és necessari abordar algunes qüestions culturals i polítiques que han marcat el present del valencianisme tal com avui ho coneixem. La majoria dels investigadors valencianistes i també catalanistes coincideixen en que Faustí Barberà és el pare del valencianisme polític. Així sent un metge de prestigi, però que destaca per la seva trajectòria política. De fet, el seu discurs, Pedro Razpenar, de 1902, publicat 8 anys després, baix el títol de Regionalisme i Valentinicultura, discurs vell i comentaris nous, marca les bases del que després seria el valencianisme modern, el qual es sumarien grans intel·lectuals. Este discurs venia presidit pel ressorgiment del moviment cultural de Renaixença valenciana.
abanderat per Constantí Llombart, Teodoro Llorente, Gaetà Huguet, Josep Nebot i altres autors més. En el discurs anomenat, Barberà remarca la importància de tornar a la consciència valenciana a través del regionalisme, i molts dirien nacionalisme, mitjançant la recuperació dels purs de la llengua valenciana en marcs adequats per la seva supervivència, com era l'escola, a través del sistema d'ensenyança. La seva visió del regionalisme, a més, era pragmàtica. I per això preguntava retòricament a aquells que volien ridiculitzar-lo o desprestigiar-lo. Dia, ¿es una idea antihispana, perfilibustera y separatista? ¿Es una neurosis? ¿Es una malaltia propagada per imitació? ¿Es una cosquerella de romanticisme arcaic professada per quatre bots? Barberà contesta a les seues preguntes de la mateixa forma que molts ho farien avui en dia. La taca separatista la volen triar damunt de regionalistes els continuadors actuals de l'obra nefasta de Felipe Quim, els que, apassionats o amb molt poca fermea de criteri, confundissin a l'Espanya una i l'Espanya uniforme. I és que, efectivament, poc ha canviat des de fa 100 anys. Estem vivint un període de recentralització orquestat per aquells que contemplen una sola llengua en Espanya, una única bandera i una única administració, curiosament la mateixa de Franco, perquè les autonomies pensen són un despilfarro com si la culpa fora dels ciutadans i no dels gestors. Són els mateixos que diuen defendre la Constitució per a sols complir-se'n per a dur a terme els seus fins, en definitiva per a aquells que opinen que quan plou en Madrid o la castellana se col·lapsa, ho és en tota Espanya. No n'hi ha que oblidar que, a diferència de la corona d'Aragó, la de Castilla va ser una conquista expansiva, i així no entenen molts. Tot és Castella, no Espanya. Per això ja dia Barberà, a principis del segle XX, que el Regne de València, per la història i tradicions, està obligat a secundar el moviment regionalista, moviment que significa progrés i avanç front al centralisme castellà. L'autor lamentava que després del decret de nova planta no sols tenien que plorar per la unificació legislativa, sinó per destruir la nostra personalitat valenciana. Tot per a convertir en provincians dòcils i oscurs els que eren ciutadans dignes, amants de l'ocell i acostumats a mirar d'igual a igual a les tendents dels amos d'ara. Barberà, a través del seu discurs, volia impregnar a la societat d'un sentiment d'orgull a lo propi, a lo valencià, i no admetia cap concepte que mos trataren com una colònia. Quizá de este modo puguem lograr la rectificació del concepte de que no som un poble malaltús i desorientat en el camí de la civilització de Castilla, que Castella no ha vingut a nostra terra com a anar a les Amèriques i a les Filipines. Nosaltres tenim una llengua pròpia que lluïa en seu esplèndid segle d'or en boca del nostre Sant Vicent Ferrer, passejat triomfant per Europa, que manejar Arnaf Fenellar, Ruiz de Corella, Jaume Roig, Auxermar i altres. És cert que eren temps convulsos. No tots tenien clar el que era el valencianisme i alguns miraven als catalans com la seva inspiració, inclús com el seu fundament per a crear un front comú a germanar-se en la trampa del Piemosi. De fet, Barberà, des de València Nova, convida la gent de solidaritat catalana que agrupava a totes les associacions catalanistes a la primera assemblea regionalista, el que ocasiona un conflicte. A més de Barberà, en este breu recorregut històric, no podien oblidar-nos de Rafael Trullenque, per ser el representant de la tendència nacionalista republicana que s'estaria en joventut valencianista. La seva primera manifestació pública coneguda fou la conferència titulada Nacionalismo Valenciano, que pronuncià el 26 de febrer de 1915. La dissertació de Trullenque és una oda al nacionalisme valencià, en esta ocasió enfront de la dita castellanització en temps, com diem, molt convulsos. Trullenque concluís que, històricament parlant, són espanyols a la força.
però encara que foren de grat, que ho som, aclarís, ell mateix que ho aclarís, seria això un motiu per deixar de ser valencians? I continua dient. Tirànicament primer, curiosament després, Castella nos ha anat conquerint hasta posseir-nos. Nos impongués la història, les lleis i hasta la llengua. I nos trobem tan castellanitzats que més parlem fills de Castella que de València. La història de Castella l'anomenen història d'Espanya. La llengua de Castella li diuen llengua espanyola. I mentrestant, nosaltres hem oblidat nostra història i nostra llengua i ja millor pareix una colònia de Castella que un regne lliure d'Espanya. D'esta manera, al principi del segle XX, va gestar el germen que després coneixeria com la Declaració Valencianista. Aixina, en 1918, un grup d'intel·lectuals valencians d'ideologies diverses, en un gran exercici d'amor a la seva terra i a la seva gent, aparcant les seues diferències pel bé comú, la identitat valenciana. Esta declaració, a la que avui, en el seu aniversari i homenatge, es va publicar el 14 de novembre de 1918 en el diari Vespertí, La Correspondència de València. És un editorial titulat Valencianismo. El 16 i 18 de novembre també la reproduïm els diaris La Regió i el Diari d'Alicante. La declaració obri les portes a la regeneració valencianista, com s'ha dit, i va propiciar tot un conjunt d'accions que influeixen directament en la creació de projectes polítics i socials. Les 8 punts, jo he fet així un extracte, en la ponència a nivell general estan més ampliades, el que passa és que lògicament així per la intervenció hi havia qüestió de temps que hi ha que reduir-lo, entonces és només comentar-los, però després ho podeu consultar millor. Els 8 punts de la declaració són els següents. La primera base, està feta tracta sobre la llengua pròpia, està feta per Eduard Martínez Sabater. El poble valencià constitueix una forta personalitat social caracteritzada per la llengua pròpia i la seva modalitat racial, entre altres coses. La segona base tracta de construir un estat, i està feta per Ignasi de Villalonga. Diu, esta personalitat, afegís, té dret a construir un estat en el poder de donar-se a si mateix la seva forma i constitució. I concluís, esta és la reivindicació valencianista clara. Incidís molt en el tema. La tercera base tracta sobre la Federació d'Estats Ibèrics, està feta per Josep García Conejos. L'estat valencià podrà conviure les demés nacionalitats ibèriques en una federació establint clarament les atribucions d'U i Ati i la divisió de Facenda. La quarta base trata sobre la divisió de funcions, que està feta per Eduard Martínez Ferrando, admès una divisió de funcions aprovada en l'Assemblea de Parlamentaris d'octubre de 1910. En aquesta assemblea se definia lo que eren les competències de l'Estat i les pròpies. La quinta base trata sobre la cooficialitat del valencià i castellà, està feta per Pasqual Asins. Esta base reivindica, lògicament, la cooficialitat del valencià i el castellà al existir dualitat de llengües en el nostre territori. La sexta base trata sobre l'autonomia dels municipis, de Salvador Fernández Llulla, dona autonomia als municipis valencians per a constituir-se dins de la llei municipal que procuri la màxima eficàcia tècnica i respecte dels principis democràtics. La sèptima base està feta. Aposta per les comarques, està feta per Maximilià Tous, l'autor del llibre. En funció del criteri descentralitzador, l'Estat valencià respectarà les varietats provincials o comarcals quan els municipis les consagren en unions o mancomunitats. I la octava i última trata sobre la mancomunió entre altres estats, està feta per Lluís Cervià i Bor. L'Estat valencià podrà mancomunar-se fins a fins concrets en altres estats de la federació si l'estima convenient i preservant íntegra la seva personalitat.
Com les conseqüències? Bueno, pues des del discurs de Faustí Barberà, pensant la espoleta per a projectar a la societat valenciana l'espai polític i no sols cultural, plasmada després en tota la fulla de ruta a través de la declaració valencianista, es reactiva el valencianisme. L'exposició regional, la creació de càmeres de comerç, etc., dotaren el nostre regne de modernitat i projecció en mercats interiors i exteriors. Els valencians les feien visibles. A més, es creen noves associacions que impulsen el valencianisme cultural en projecció política, tant valencianistes com catalanistes. No obstant això, el valencianisme polític no s'imposa davant la divisió i enfrontament dels catalanistes, intenten canviar el sucursalisme centralista pel catalanisme. En lo cultural, el catalanisme, més actiu que el valencianisme, intenta a poc adentrar-se en la societat valenciana. Un dels primers en denunciar este fet és Josep Maria Ballarri, que en 1931 publica El perill català denunciant la manipulació, falsetat, megalomania històrica, lingüística i cultural que assediava per part del catalanisme als valencians. Com també va ser reticent el pare Fullana, responsable de la càtedra de llengua valenciana a la Universitat de València i representant de la llengua valenciana en la seva corresponent caïda en la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, per haver-se reservat el primer lloc en el llistat dels firmats. Els responsables de Començador tingueren que fer molts viatges a Madrid i per aconseguir-lo va afegir una frase en el document, com ahí figura, atenent el seu caràcter provisional. De fet, l'any següent, en 1933, Fullana va reeditar la normativa de la llengua valenciana en un clar gest de desaprovació de les bases de Castelló. No obstant això, encara que molts es van donar compte de la trampa catalanista, molts es deixaren llevar, o corisada, creien que fent un front comú contra el centralisme lingüístic anaven a potenciar lo propi. Res més lluny de la realitat. Els catalanistes, baix el pretès de compartir la mateixa llengua, aconseguien adquirir un bagatge literari que no tenien i una volta aconseguit el fi cultural, projectar-lo a una unificació política. Encara avui segueixen en la mateixa línia. Al respecte, un dels que van caure la trampa catalanista és l'insigne Miquel Atlet Malgrat, que en 1977 publica En defensa de la llengua valenciana, denunciant l'engany en el que havia caigut i abandona tan torta tresera, iniciant un nou camí esperançador netament valencià, a més de fer una proposta normativitzadora de la llengua valenciana. Este fet, repudiar la trampa catalanista, li ocasiona ser blanc d'amenaces, insults i provocacions per part de grupuscles catalanistes. De poc va servir haver sigut un destacat militant sindicalista universitari i el seu compromís amb l'esquerra i la república. A partir d'aquest moment, ja formava part de la llista de feixistes federals. En conclusió, aquesta tribuna convida a tots els valencians a recuperar la consciència i consciència de poble i a recuperar el sentiment valencianista que ens examen els nostres paisans fa 100 anys. Ningú pot llevar-nos l'orgull de ser valencians, de defensar les nostres arrels, de projectar-nos al futur en convicció. No podem passar a la història per ser un poble dòcil i mut, o com sempre ens han tratat, moll. No podem doblegar-nos als poders fàctics. És l'hora d'alçar la veu, de fer-nos sentir front a uns i a altres. No estem demanant la independència, estem demanant justícia. Per això mai aconseguirem si continuem dividits, si no som capaços de deixar les nostres diferències i treballar per un bé comú, el Regne de València. Per això, els valencianistes tenim que optar políticament per opcions pròpies que anteposen els interessos valencians per damunt de tot. Si volen ser respetats, no podem optar per partits estatals que com caparres adhereixen al valencianisme per deixar-lo sense sang, sense economia, sense infraestructures, sense cultura, sense llengua, sense identitat. Uns i altres s'aprofiten de nostra divisió per anular-nos com a poble.
convertir la senyera en un mercat persa al servici de Madrid o Barcelona. Baix este engany, en el pretexte de voto útil, nos han fet els títeres de la nada. L'autèntic vot útil té que ser per al valencianisme, perquè és el vot de la dignitat. Si no arrepleguem l'espírit de la degradació valencianista, si no deprenem dels errors del passat, estem condenats a repetir-los. Estic convençut que en el futur podem canviar la seqüència d'esdeveniments apostant pel valencianisme. Un valencianisme que té que ser pro i no anti, perquè lluitar contra l'espanyolisme o el catalanisme és la conseqüència, no el fi. Els valencians són valencians i a partir d'ahí som espanyols com també europeus. Alinear-se en el centralisme o en el catalanisme és renunciar al nostre jo. L'engany de la teràpia estratègica que ens apliquen és una manipulació a un poble que, a poc, lleven la consciència i la seva identitat. Ni centralisme, ni catalanisme, valencianisme. La declaració al final es va quedar en això, en una bona declaració, res més. No va solucionar el problema de fons, que els valencians tenien i tenim identitat pròpia i no podem estar al servici ni d'uns ni d'altres. Un poble dividit és un poble mort. Però, com dic al principi, hi ha alternatives. La recuperació del valencianisme com a element indispensable de poble. Julián San Valero diu al respecte: deve ser nosaltres, els valencians, i no altres, els que projectem la manera de viure valenciana en el futur. Perquè si som el que som, serem. Si som el que no som, mai serem. Per finalitzar, però no podria ser d'altra manera, vaig a presentar una proposta que arreplega 8 punts de lo que considero que devia ser la nova declaració valencianista. Sé que l'organització també ha preparat uns punts, però jo lògicament tenia que presentar algo per al futur. Entonces, así ve la nueva propuesta. Y entonces, en el punto 1, el poble valencià, autèntic garant de la seva història, llengua i cultura, aspira a alcançar majors quotes d'autogovern. Per això exigirà als òrgans competents de l'Estat les transferències necessàries per aconseguir-lo. També reclamarà els drets que ens llevaran por justo derecho de conquista, com el dret civil valencià, part essencial de nostra història. El punt 2. Exigim un model de finançació just d'acord a la importància real del Regne de València dins de l'estat espanyol, que garanteixi la sostenibilitat i el progrés dels valencians. Punt 3. Reclamem les infraestructures necessàries per a que el Regne de València pugui afrontar el futur en garanties suficients. Com a hereus de l'espírit que va fer possible la declaració valencianista de 1918, considerem adequat crear el marc polític propi valencià que represente en garanties el sentiment i les necessitats del nostre poble sense dependències ni sucursalisme de cap classe. Reivindiquem una aposta territorial per al Regne de València, un model municipalista i comarcalista. La defensa de les majors quotes d'autonomia local i, per altra, la defensa d'un finançament just i estable per als ajuntaments i mancomunitats de municipis. 6. Donem suport a l'agricultura valenciana, així com al comerç tradicional, la xicoteta i mitjana empresa, els autònoms i a tots aquells que fan possible i contribueixen a generar riquesa i benestar entre els valencians. 7. Exigim l'autèntica cooficialitat de la llengua valenciana en tots els estaments públics i en el sistema educatiu. I l'última, reclamem com a normativa oficial la que més s'ajusta al parlar popular, les normes del Puig, filles de les promulgades pel pare Fullana, així com la homologació dels títols de dita normativa. Demanem que se dote a la llengua valenciana dels mecanismes adequats per a projectar-la internacionalment i tinga la protecció adequada dins de les llengües minoritàries. Començava la intervenció fent una pregunta.
Tenim futur com a poble. És que ja som un poquet puretes. Se recordaré una pintada en un mur que es va fer reivindicativa dels anys 70, que deia parlem valencià. Pues en aquest mateix mur, en aquest mateix grit, us dic, tenim futur com a poble. Moltes gràcies.